General, el teu tanc és un vehicle poderós. Pot abatre un bosc i massegar 100 homes. Però té un defecte. Necessita un conductor. General, el teu bombarder és potent? Vola més que la tempesta i aguanta més que un elefant? Però té un defecte. Necessita un mecànic. General, l'home és molt útil. Pot volar i pot matar. Però té un defecte. Pot pensar. La guerra que vindrà no és la primera. Abans hi ha hagut altres guerres. Quan la darrera va acabar, hi havia vencedors i vençuts. Entre els vençuts, el poble passava fam. Entre els vencedors, el poble passava fam també. Hi ha diverses maneres de matar. A un home pots clavar-li un ganivet a la panxa, o retirar-li el pa, o no tenir-ne cura quan està malalt, o entaforar-lo en una casa infecta, o fer-lo matar treballant, o incitar-lo al suïcidi, o fer-lo anar a la guerra, etc. Només unes quantes d'aquestes coses són prohibides al nostre estat. Potser viurem tranquils els anys que ens queden. Potser es fondran les ombres que ens trasbalsen i aquests rumors que corren fa uns quants dies potser no són tan alarmants com semblen. Potser ens oblidaran de cop i volta com també a ells volíem oblidar-los. Potser sabrem encara fer uns bons àpats. Potser als nostres llits podrem morir-nos. Potser no rebrem més insults, sinó lloances. Potser la nit aclarirà les coses. Potser tindrem ja sempre aquesta lluna plena. Potser caurà la pluja de baix en l'aire.